Flight has switched off and is still away safely in the overhead compartments and under the city front view. Thank you for flying with us. Seguretat, estic important. El respatller del seient en posició vertical, la taula plegada I l'equipatge ben col·locat. A partir d'aquest moment, els dispositius electrònics cal que estiguin convenientment subjectats. Us recordem que deuen estar en un altre avió o amb els sistemes d'emissió I recepció de dades, com ara Wi-Fi o Bluetooth, desactivats. Sisplau, desconnecteu-ne els més voluminosos, com per exemple els ordinadors portàtils, I col·loqueu-los en el compartiment superior o sota el seient del davant. Gràcies per compartir amb nosaltres la il·lusió per volar. Thank you.
Iberia. Your passengers, welcome to Barcelona. Please remain seated and with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Keep your devices in flight safe mode or switch off until we open the doors. We trust we have offered you a pleasant service. We're pleased to have you on this flight. Thank you for choosing Iberia. Secret check.